Els cristians no podem fer mai de les normes, de les lleis, de les formes, dels costums, una tradició en el sentit que indiquem quan fem servir expressions com aquesta. Nosaltres hem rebut una tradició dels apòstols i l'hem de seguir fidelment. Jesús, que reconeix que no ha vingut a abolir la llei, sinó a portar-la a compliment, critica el fet d'aferrar-se a la lletra de la llei i a la immobilitat dels costums. I allò que critica és agafar-se als ritus per eximir-se de l'esforç i el desig de llibertat que comporta la fe. La religió exterior dels opositors de Jesús era un recanvi d'una fe autèntica que no tenien, però això que sembla del passat també és actual dissortadament. Quan hom s'agafa a les seves idees de sempre, a les seves postures inamovibles, el sempre s'ha fet així. Potser sigui símptoma de manca d'una fe autèntica o que aquesta és molt petita. Els cristians hem de ser tradicionals, però no tradicionalistes. Hem de situar-nos en el corrent de la gran tradició que arrenca de Jesucrist i els apòstols, però no hem de confondre pas les tradicions d'unes èpoques determinades amb la tradició en majúscules. Tot sovint, quan algú s'arrapa les seves tradicions i les confon amb la tradició, potser és perquè té por que en perdre-les perdi també la fe i fins i tot Déu deixi de tenir importància per a ell. Viure en la tradició vol dir reconèixer el valor del bagatge que se'ns ha transmès i enfrontar amb ell les èpoques i els canvis en què ens toca viure, tot reconeixent allò que és essencial i que cal conservar i allò que és circumstancial i accessori i que pot canviar. És reconèixer el que forma part del nucli i el que només és un envoltori. Ser tradicionalista és quedar-se enquilosat en una època i confondre l'essencial amb l'envoltori. Moisès va presentar al seu poble la llei com a voluntat de Déu i com a possibilitat d'una vida llarga i pròspera. La llei de Déu va fer una funció insubstituïble en l'ordre públic d'Israel, però amb el temps això es convertia en una obsessió, sobretot entre els fariseus, que veien en el compliment estricte de la llei una coartada perfecta per justificar-se davant Déu. D'aquí prové la deformació legalista que denuncia l'Evangeli, una interpretació que a través de normes, preceptes interminables, cerca el propi profit a costa d'ofegar el millor de la llei, que és el seu esperit. Jesús no s'oposa pas a la llei, però sí que aixeca la seva veu contra les desviacions interpretatives. No hi ha res més oposat al comportament cristià que l'esclavitud als manaments. Les normes externes només tenen sentit si fan un servei a la llavor interior de la maduresa cristiana. Quan hom és més adult en el Crist, més secundaris es fan els manaments formulats. En tot cas, els manaments intimen la llei, la fan recognoscible en el seu detall, però no la creen, perquè si el cristià obrés sempre des de la vida de l'esperit que habita al seu cor, els manaments serien superflus. Això és el que passarà efectivament en el món nou i en la vida nova, als quals hem estat cridats en Jesucrist. Això és el regne en plenitud. Mentrestant, la paraula de Déu en la nostra vida ha de ser com una acció alliberadora progressiva, la llei com a voluntat de Déu i guia en el camí del seguiment de Jesús, que ens impulsi a lluitar contra tots aquells legalismes i idolatries de la llei pels quals hom margina, oprimeix o fins i tot mata els homes.